i benvinguts al Vull una resposta, aquest Vull una resposta retallat, aquest Vull una resposta confinat. A Catalunya Principat, als països catalans, a l'estat espanyol, els contagis, els ingressats i sobretot els morts provocats per la pandèmia del coronavirus 2019 continuen i les dades ja comencen a ser molt esfereïdores. Amb el temps, suposo que anirem coneixent i sabent moltes veritats. Amb el temps, potser coneixerem la magnitud de la tragèdia que ha comportat la nefasta gestió de la pandèmia per part de l'estat espanyol. No confinar Madrid quan era imprescindible, impedir el confinament de Catalunya, aplicar les mesures de control tard i malament, la compra de testos defectuosos, no voler comprar material pagant al comptat, que això va obligar la Xina a paralitzar enviaments, requisaments de material per centralitzar-ho tot a Madrid, la mobilització de tot l'exèrcit, facultant els militars fins i tot per fer d'agents de l'autoritat, les esperpèntiques rodes de premsa inèdites a Europa amb militars, policies i guàrdies civils carregats de medalles, mesures econòmiques insuficients, el gran problema, sobretot, dels autònoms, de la petita i mitjana empresa, manca d'informació per tots els col·lectius. No hi pot haver pitjor estat que aquell que és corrupte, que està regit per una monarquia corrupta, que és autoritari, venjatiu i que limita els drets dels seus ciutadans. Un estat que considera els seus governats com a súbdits. Un estat que és incapaç de gestionar qualsevol crisi, ja sigui l'etern conflicte polític amb Catalunya, ja sigui la crisi econòmica, ja sigui la crisi sanitària. Segur que ja molts de vosaltres deveu haver vist ja la darrera frase que circula per les xarxes. Tinc més pressa per sortir de l'estat espanyol que no pas per sortir de casa. Restar sotmès a un estat com l'espanyol no fa més que reafirmar-nos cada dia que passa en la voluntat de crear i construir una república catalana independent. Pel que fa als presos polítics, com ja sabeu, les amenaces del Tribunal Suprem han tingut els seus efectes i continuaran sense sortir de la presó. En aquest sentit, hi ha hagut alguns tuits força crítics amb la Generalitat de familiars dels presos, concretament la germana de Dolors Bassa, la Montse Bassa, que escrivia que tenim l'enemic a Madrid, ja ho sabia, el que no sabia és que també el tenim a casa. Missatges durs. També ha estat dur el periodista Vicent Partal, que ahir publicava un editorial força crític amb el govern i la Generalitat. Dur, però que ens ha de servir per reflexionar-hi. Partal, per exemple, denuncia que el 155 del 2017 es va trobar amb la nul·la resistència de les institucions, de la gran majoria de funcionaris, de la majoria de polítics que avui són al govern. Tots van col·laborar amb l'Estat. L'Estat sap, doncs, que som vulnerables. Més ara en què es trobem tancats tots a casa i, per tant, queda anul·lada la força, la nostra força, que és la força del carrer. L'estat espanyol està en una decadència absoluta. Podem guanyar, si tenim l'estratègia adequada. Podem guanyar, però, com escriu Partal, hem de saber que podem fer-ho. Hem de voler guanyar i assumir els riscos que comporta la victòria. Ens en sortirem, segur, de la pandèmia, però també ens en sortirem de la llosa que significa estar sota l'estat espanyol. Com cantava en Jaume Sisa ja fa molts anys, el temps no compta ni l'espai. Qualsevol nit pot sortir el sol. I ara, com no hi ha ni el som-hi ni el comencem, és el moment de la frase de la setmana. I qui millor per dins-la que la Clara Rèbol. Endavant, Clara. Avui volem recordar una frase de la pel·lícula El Club dels Poetes Morts, que en el seu moment ja va guanyar l'Oscar al millor guió original. Tots recordarem aquell professor de literatura magnífic que ensenyava als seus alumnes el significat del carpe diem, de gaudir del moment, i la importància de fer realitat els somnis a través de la poesia. Aquell professor que deia: m'he enfilat a la meva taula perquè vull recordar-me que sempre cal mirar les coses d'una manera diferent. Cuideu-vos molt i sobretot, quedeu-vos a casa. Gràcies, Clara. Carpe diem. Important.
per reflexionar. Una abraçada virtual. Una altra abraçada virtual als nostres productors, que també resten confinats a casa, en Josep Pedrol i en Xavi Portet. I com no, a tota la gent d'ETV Llobregat, que continua al peu del canó emetent sobretot informació i tota la redifusió dels programes, entre ells també el nostre, el d'Avui una resposta. Avui també a les 8 del vespre sortirem al balcó a aplaudir a tota la nostra gent, evidentment a tots els professionals sanitaris, però sempre recordant també a tots els que treballen i s'arrisquen perquè la nostra vida sigui el més normal possible. I marxarem, com sempre, no ho podem oblidar mai, amb el pensament posat en la nostra gent, la que pateix repressió, la que pateix presó i la que pateix exili. Els volem lliures i els volem a casa. Fins aviat. Continuem a casa i que tingueu molt bona feina.